Avui mirarem aquesta peça ben singular. S'intitula El Cagaire i se troba a Illa de Tet. Situada a la cantonada del carrer del Carme i del carrer del Malpàs, aquesta escultura ens ensenya un home ajupit, les calces baixades i els braços forçant sobre els seus genolls. El personatge està somrient com si s'acabava d'alliberar d'un quelcom. És per aquest motiu que la gent d'Illa li va posar com a nom El Cagaire. Però El Cagaire no és l'única escultura urbana d'Illa. A uns metres se troba aquesta altra peça que presenta una parella fent-se un petó. Situada al carrer dels Enamorats i no gaire lluny del carrer Calent, entenem que estem davant d'un senyal marcant l'entrada d'un bordell. Un tipus de senyalització que retrobem pels carrers del Born de Barcelona. I veiem carasses que marquen la presència de llocs dedicats al ple masculí. L'origen de l'ús de les carasses es remunta al segle XVII, quan després de la Revolució Catalana dels Segadors, de 1640, Catalunya va ser ocupada per l'Armada Espanyola. De Barcelona a Illa de Tet hi havia tants soldats que es va tenir d'instaurar aquests senyals per tal que els militars poguessin trobar fàcilment els bordells. Sovint les carasses se posicionaven a la cantonada de dos carrers, com és el cas del nostre Cagaire d'Illa, que passa així de ser d'un cagaire a ser el que se'n diu popularment un cardaire.